En un món cada vegada més incert i complex, saber on anem és crucial. A la UOC, el futur el construïm. Per això tenim un pla, un full de ruta que ens dona visió i propòsit fins al 2030. Però tan important és el resultat com el camí. Un camí que iniciem el 2024 amb una nova metodologia, analitzant el sistema universitari europeu i els factors clau d'entorn per entendre què ens demana el futur. I continuar cap endins, amb un procés d'escolta activa amb el personal propi, amb sessions de treball amb els col·lectius interns i externs de la nostra comunitat, i, finalment, amb una enquesta adreçada a tot l'equip de la UOC. D'aquest treball en surt una diagnosi compartida i una matriu de prioritats, el punt de partida per definir els 5 àmbits del nou pla: model educatiu, recerca, persones, sostenibilitat i funció social. Un pla estratègic fruit de la intel·ligència col·lectiva, construït amb els diferents grups d'interès de la comunitat UOC, des de la proximitat i la confiança. Penso que el fet que sigui un procés, que combina l'escolta activa, un treball molt ben estructurat, i que el pla incorpori totes les voluntats dels diferents grups, i fa que hagi estat un procés molt honest i molt humà. Ha estat un procés d'escolta activa com molt natural, també, no? Estem parlant dels estudiants, dels alumnis, dels extreballadors, inclús d'alguns stakeholders de la universitat que també han pogut participar en la seva construcció. Aquesta participació que portes aquesta visió de baix cap a dalt, i et sents còmplice en el bon sentit de que s'està dissenyant i del futur de la universitat. Valoro molt que la institució s'hagi obert a escoltar-nos i s'hagi obert a donar-nos veu, però també ens valoro molt a nosaltres d'haver agafat aquesta oportunitat i haver-la fet nostra. O sigui, no ha sigut una participació aïllada de dir la nostra en aquell moment de sessió de debat, sinó que ens han donat retorn. El fet de poder participar en aquest doble rol com a membres del Consell d'Universitat, però també com a electes dins del Consell de Govern, ens ha donat una visió àmplia de tot aquest procés. És una oportunitat com a persones treballadores de la universitat que contribuïm de forma rellevant en la definició de l'estratègia de la universitat. Tothom ha de fer estratègia sempre. Si no fas estratègia, quedes absorbit per la burocràcia i el dia a dia. Que el fet que puguem estar sentats pensant una estona i compartint genera aquests climes de confiança, no? Si tu fas una aportació que després no és majoritària, aquest procés de reflexió que has fet t'ha permès plantejar-te com has de fer les coses també a nivell personal. A mi m'agrada participar quan sembla que no estàs participant perquè sou tants que, de fet, cada un aporta un petit granet de sorra. La participació és motor de canvi. De fet, és un pla estratègic per tots, però és de tots, també, no? Els inconvenients o els reptes veus que són compartits i la possibilitat de trobar una solució en comú és molt més forta, però també és molt més agraïda. I sobretot també dona motivació de veure com les teves idees s'han incorporat i dona més empenta per desenvolupar les futures accions. En primer lloc, entenc que aquesta sensació que potser no val la pena participar, són persones molt ocupades, rebem moltíssima informació, a vegades és molt difícil distingir què és rellevant i què no és rellevant i en què és important participar o no. Però en aquest cas sí que destacaria que el pla estratègic no és un document formal o un document per quedar bé, no? Si jo no participo, segur que no serveix de res. Això sí que segur que no serveix de res. I crec que és un bon exemple de com les coses han canviat, han anat incorporant tots els comentaris, punts de vista dels diferents col·lectius i el producte final és realment un procés participatiu. Crec que el nou pla estratègic permet endreçar, optimitzar i focalitzar tots els recursos cap a uns objectius clarament definits, ben definits. Ens ha de servir per focalitzar-nos en aquestes prioritats, però també per ajudar-nos a la capacitat d'adaptar-nos. Estem en una situació
que no és fàcil i jo crec que aquesta capacitat d'adaptar-se al context és un element fonamental d'aquest pla. Vivim en moments complexos, tant en tecnologia com en societat, com a nivell polític, i llavors la transformació és més necessària que mai. Possiblement sigui un dels plans estratègics més importants de la història de la universitat. Si fa més de 30 anys imaginàvem una UOC com seria, ara és el moment, amb aquest pla estratègic, de reimaginar-la per ser més oberta, més digital, més inclusiva, més personalitzada, més global que mai, no? I més conscient amb les necessitats de les persones que són la nostra raó de ser. I jo crec que aquest pla estratègic fa que estiguem en alerta constant per transformar-nos constantment, no? Perquè hem d'estar preparats per tots els reptes del futur, que com tu molt bé dius, David, no? Són incerts. Si no ha de ser un marc comú de referència, amb un objectiu clar, amb unes propostes, uns plans d'accions. Moltes vegades pensem que improvisar és l'alternativa fàcil a quan no tens un bon pla, i en realitat per poder improvisar bé has de tenir un gran pla darrere. Penso que el pla estratègic dona moltes oportunitats per incorporar tota aquesta transformació. Té en compte dels canvis demogràfics, del perfil d'estudiants, de les noves eines d'intel·ligència artificial. Al fer-ho entre tots, penso que legitima el pla. Aquest és el compromís col·lectiu que hem construït per avançar. És un pla que està al servei d'una societat més preparada, més equitativa i més resilient. I especialment per a la comunitat UOC Alumni és una oportunitat per passar d'una comunitat vinculada a una comunitat activada. Un pla estratègic sobre 5 àmbits: model educatiu, recerca, persones, sostenibilitat i funció social, que es desplega en 2 dimensions. Un marc estratègic que fixa les nostres prioritats i objectius per al 2030 i una estratègia en acció per adaptar-nos dia a dia a un context canviant. I un full de ruta que ens permetrà ser la UOC del 2030. Més influent, més innovadora i més connectada.